Vaig agafar un tren en marxa a 70 anys fets i 4 dies. No podia més d'estar-me a la ciutat amb totes aquelles ungles davant la boca. Ara sóc aquí, al meu poble, amb el meu germà. És ple de cases buides. De 1.200 que érem, hem quedat reduïts a nou. Jo, que just acabo d'arribar, la vina, Pinela, el pagès, el meu germà, que sempre s'està a la casa vella, la Filomena amb el fill Benet, i tres jubilats que seuen als grons de la plaça i que una vegada havien fet de sabaters. Els altres van marxar qui sap on. Amèrica, Austràlia, el Brasil, on fa fin el boig anava a cacer amb el ganivet i va matar un jaguar pensant que era un gat. A 1920, un grup de paletes, després de sis mesos de viatge amb el cap que els penjava de la barca mirant el mar i l'aigua d'un riu que no acabava mai, van arribar a la muralla de Xina, que s'havia esbarlat de per tot i feia falta mà d'obra. Abans de desaparèixer per sempre, el pare de la vina, que eren vells, feia arribar notícies una vegada a l'any, que després van anomenar les cartes de la Xina. A la primera, demanava per una cabra que tenia febre el dia de la seva partida. A la segona, demanava va dir que s'havia menjat una serp. A la tercera parlava d'una dona que li cosia els botons. A la quarta era plena de gargots, com els que fan les gallines al fang, per fer entendre que ara era xinès i que s'havia oblidat de tot, fins de les paraules. Els meus pares no s'havien mogut mai de casa. El pare venia a carbó i la meva mare portava els comptes en un full de paper groc. Com que no sabia llegir ni escriure, feia ratlles dretes per la gent prima i cercles per als clients més grassos. Els números els tenia dins del cap i quan pagaven els ratllava amb una creu. Aquí l'aire és bo i l'aigua va pels recs. De cotxes res i els gossos jauen estesos al mig del carrer.